La benedicció va començar en el moment que els cardedeuencs sortien de la missa del diumenge, amb la benedicció de tots els cavalls, eugues i ponis que formaven la desfilada. I tot seguit va ser el torn de la benedicció de tots els altres animals domèstics que la gent traia de les seves cases, perquè el mossèn de Cardedeu, Francesc Jordana, els fes la benedicció. La majoria dels animals domèstics que es van poder veure eren gossos de tota mena de races, però també s'hi van poder veure altres animals com podien ser gats, conills i d'altres. Respecte als cavalls, també van poder veure com van rebre la benedicció. Alguns feien una passada ràpida davant del mossèn i d'altres s'hi posaven bé. També van rebre la benedicció els que, en comptes de portar el seu cavallista a sobre, estiraven el carro on hi havia més d'una persona.